Moltes gràcies, Rubén i Àlex. Ells dos ens han explicat tota la comitiva com ha baixat pel carrer Sant Miquel, i és que no podia ser d'una altra manera perquè és el dia de Sant Miquel, s'havia de baixar per aquest carrer. Ara mateix ens està passant tota la comitiva que heu vist que baixava pel carrer. Estan entrant aquí a l'església, a la catedral de Sant Pere, aquí a la plaça de la catedral, on es farà l'ofici. Ara mateix estic amb l'Albert Veguer a la càmera. A les 11 del matí és quan se celebra aquest ofici de festa major aquí a la catedral, com us deia. És una missa en honor a Sant Miquel dels Sants. En aquesta missa es compta amb la presència de tota la corporació municipal en ple. Tots els que han baixat en comitiva pel carrer amb els caps de llúpia, els gegants, l'àliga o la mulassa. De fet, ara mateix estem veient com entra l'àliga per aquí cap a la catedral. Algunes de les formacions, tot i així, del consistori no hi participen i prefereixen quedar-se a fora. La missa solemne la presideix l'excel·lentíssim i reverendíssim mossèn Romà Casanova, bisbe de la diòcesi de Vic, i és el preludi de les danses populars, que es ballen aquí a la plaça de la catedral, just acabat l'ofici, i seguidament a la plaça Major, a plaça, com dieu, els biguetans. Hem vist entrar l'àliga bicèfala, que representa Sant Joan Evangelista, i ara mateix tota la gent es queda aquí a la plaça de la catedral. La gent que no vol entrar a l'ofici de Sant Miquel dels Sants aquí a la catedral de Sant Pere es queden per aquí fora esperant, com us deia, els balls que es faran després, un cop acabi l'ofici, cap a 1:15 del migdia. Nosaltres entrem a l'església a veure una mica com és aquest ofici de Sant Miquel dels Sants. El bisbe de la diòcesi biguetana, Romà Casanova, és qui presideix aquesta missa solemne en honor a Sant Miquel dels Sants cada 5 de juliol. És una missa que gairebé cap biguetà o osonenc d'arrel no es perd. De fet, es tracta d'una missa concelebrada, ja que a l'altar, a part del bisbe, hi ha d'altres capellans. El sermó del bisbe d'aquesta missa és molt esperat i parla tant de temes religiosos com de temes vinculats amb la fe i relacionats amb la vida quotidiana o l'actualitat. El moment culminant arriba quan toca una gralla i l'àliga bicèfala, que representa Sant Joan Evangelista, entra i saluda a l'altar. Tot l'ofici està presidit per la imatge del sant.